Les places del barri del Poble Sec es convertien en biblioteques gràcies al material de la biblioteca de l'escola, Les Aigües, perquè tots aquells nois i noies que volguessin disfrutar de la lectura a l'exterior ho poguessin fer. Aquesta iniciativa ja la vam començar l'any passat, ja teníem la idea de fer-ho, però no hi vam arribar-hi a temps. I aprofitem els últims dies de classe, pràcticament és així, finals de maig, principis de juny, que quan la temperatura és més bona, o bé a principis de setembre, que encara, i que hi ha calor de dia, és treure quatre llibres de la biblioteca, i pues, aquí aquesta hora la canalla doncs, que puguin gaudir. Portar la cultura al carrer seria. Aquesta iniciativa es du a terme els dimarts i dijous de 5 a 7 de la tarda i es reparteix entre la plaça de la Llibertat i la plaça Enric Borràs.